L'Associació Sant Tomàs, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual i de les seves famílies, fomenta l'atenció en tots els àmbits i vetlla per la promoció i inserció laboral de les persones amb discapacitat intel·lectual. Des del Servei de Formació i Inserció Laboral, EINA, es dona el suport individual necessari perquè les persones puguin accedir i mantenir un lloc de treball en les empreses. Es facilita la formació, que pot incloure períodes de pràctiques en les empreses, així com el suport i seguiment en tot el procés laboral, tant a la persona com a l'entorn del treball, valorant i adequant el perfil de cada treballador a les tasques implicades a cada lloc de treball. Actualment, més de 100 persones desenvolupen feines mitjançant aquest servei en sectors empresarials, com l'alimentari, els serveis o la fusta, que realitzen tasques de manipulats, de magatzem o de suport administratiu. A mi m'ha ajudat a obrir-me perquè jo era molt tímida, a fer amics, a tenir una feina. I, bueno, i que agafi confiança en tu mateix. El Centre Especial de Treball, TAC Osona, com a empresa social, té com a finalitat la creació de llocs de treball estables, ajustats a la realitat del mercat i orientats a la integració majoritàriament de persones amb discapacitat intel·lectual, però també amb algun tipus de discapacitat física o sensorial. A través d'un treball remunerat i la prestació de serveis d'ajustament personal i social, s'aconsegueix la realització personal, laboral i econòmica d'aquest col·lectiu. Actualment, més de 180 persones treballen en aquest servei realitzant serveis a municipis, empreses o particulars en àrees d'activitat com neteja, jardineria, medi ambient, manipulats, cuina o vigilància d'aparcaments. Ja sigui mitjançant l'estructura clàssica del Centre Especial de Treball o en enclavaments laborals. Darrere de cada persona treballadora del Centre Especial, un equip multidisciplinari du a terme tasques de suport personalitzades per a l'adaptació al lloc de treball. Monitoratge, la formació laboral permanent, l'extralaboral i per donar suport psicològic i social, tant a la persona com a la família. Tasques dirigides a la consecució d'hàbits i habilitats laborals necessàries per tal que la persona pugui desenvolupar el màxim nivell d'autonomia personal i social i millorar així la seva qualitat de vida.